Per començar, com ho veus, una mica de matemàtiques, però d'aquelles que no són exactes. D'aquelles que avui et diuen una cosa i d'aquí 4 mesos te'n poden dir una altra. Però avui el que toca és fer el primer balanç. I ens hem d'aferrar al que diuen els números després de la jornada 10. 4 victòries, 3 empats, 3 derrotes, 11 gols a favor, 12 gols en contra, 15 punts, 7è classificat. I com les comparacions són inevitables, temporada passada, 5-3-2. Enguany és 4-3-3. L'any passat, 5-3-2. 10 gols a favor, 6 en contra. 18 punts. Segon, la temporada Agné Alonso Vidal, 4-3-3, igual que enguany. 12 gols a favor, 13 en contra. 15 punts, 8è. I la temporada de la promoció contra el Villarreal, la recordeu, d'Agné, 5-3-2. 11 gols a favor, 7 gols en contra, 18 punts, 4. O sigui, per dir-ho d'alguna manera, avui estem a 11 punts del primer, Cultural Leonesa, la temporada passada estàvem a 2, que era el Celta Fortuna. Estem a 3 punts de la promoció, l'any passat érem segons, estàvem un per damunt del 6è. Estem a 4 punts del descens, l'any passat a 11 del descens. A partir d'aquí, això són matemàtiques, números, freds, a partir d'aquí tothom farà les seves interpretacions i, lògicament, es podrà dir allò de que no estamos tan mal, que és veritat, perquè estem allí, o que tal, o que qual, o que aquest equip estava millor, o que aquest equip estava pitjor i després va remuntar, o que jo no miro la classificació, o que partit a partit. Cadascú, la seva interpretació. Tot està molt més ajustat, de manera que tot allò que apuntàvem la temporada passada, que estarà dalt qui estigui més tranquil, qui tingui més paciència i qui sàpiga gestionar millor les expectatives, frustracions del jornada a jornada, és qui finalment ocuparà zona de promoció d'ascens o fins i tot l'ascens directe. És important remarcar això que direm ara. Jornada 10 de 38. N'hem jugat 10, en queden 28. Per tant, a seguir fent camí, hem de seguir fent camí, perquè segurament nosaltres també jugarem un factor important, el de l'experiència. Nosaltres sabem tot allò que hem viscut per arribar als objectius. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Antoni Pinilla, com estàs? Hola, Carles, què tal? Avui, com podreu veure, hi ha un gran duel por todo lo alto entre Brasil i Alemanya, amb dues marques de roba esportiva que no direm quines són. Sí, a mi... Tu qui eres, més de Brasil o d'Alemanya? Jo sóc més de Brasil. Clar, per això vesteixes la marca, vesteixes, és igual. Però no, bueno, sí, no, igual. És que diré alguna cosa que tampoc, és a dir, no. Dic, no som massa de Nike, però porto una cosa de Nike, és a dir, que... incoherència total. Però no diguis la marca, que no es veia. No es veia. Sí, és veritat, a sobre fem publicitat. Clar, és que no es veia. No es veia. Sí, sí. Vull dir que si les marques ens volen regalar una segur jaqueta... que estan veient, estan veient el programa, per correcte. Fer. Sobretot per saber quin balanç fem de la jornada 10 del campionat de Lliga. Escolta'm, Toni, deixa'm començar primer però pel partit. Després ja entrarem en tot això dels números, perquè a vegades molts números atabalen, i jo sé que atabala tot això, i després ja farem el balanç. Però podem treure conclusions d'un partit com el de dissabte? Ho dic per les condicions del camp, l'aigua, tot com va anar. Es poden treure conclusions d'un partit així? A nivell futbolístic jo diria que no, perquè de fet aquesta temporada ens trobarem algun més, perquè jo he vist algun partit al camp del Sestao i tal, i tenim molt de futbol del nord, sí. Però normalment no estàs acostumat a jugar partits amb aquestes condicions climàtiques, del terreny de joc. Avui dia, de fet, me feia una mica de curiositat les declaracions de Marc Fernández, que deia, és el partit més complicat que he jugat potser la meva vida, no? Que té ja 34... Sí, és veritat. I dic, bueno, problemes del primer món, no? Com diuen, perquè que clar, els que han jugat ho fa una mica més, que no teníem els camps en aquestes condicions, que no teníem la gespa artificial per entrenar cada dia, doncs això era algo no normal, però sabies que t'ho podies trobar. Habitual, recurrent. I quan veus un partit com aquest, que dius, sí, no estava al camp per jugar i per fer res de l'altre món, però tampoc era injugable. No, hem vist partits amb el camp llavors, molt més anegat. Me feia curiositat, doncs, a dir, bueno, clar, problemes del primer món, no? Quan estàs acostumat a jugar a les millors condicions, fins i tot en aquesta categoria, no te dic ja categoria professional, doncs veus un partit d'aquest tipus i dius, difícil treure conclusions perquè és difícil trobar-te un altre cop amb unes condicions com aquestes, perquè normalment doncs els camps estan en molt bones condicions. I llavors
a nivell futbolístic poca cosa es treure. Clar. I jo crec que aquí és una qüestió de mentalitat, de competitivitat, que és el que hem dit sempre, que un equip ha de demostrar sempre en qualsevol condició. Quan un equip és competitiu, té ambició, és un equip que sap jugar en qualsevol condició, doncs normalment treu profit d'aquestes situacions. Clar, podem pensar que el Real Unión està més preparat per jugar en aquestes situacions, potser sí, perquè no és més adient o més habitual en el futbol d'aquella zona del país, però jo crec que al final les condicions són igual per tots i futbolísticament no, però vam veure que l'equip es va adaptar. Es va adaptar molt bé. Jo tinc la sensació que va saber-se adaptar a això. Perquè, de fet, no ens podem enganyar. És a dir, aquest equip està preparat per jugar això. És a dir, no li ve de sorpresa. No és un equip que digui, no, és que com que toquem i fem un joc molt combinatiu, ara això ens condicionarà molt. Clar. Jo crec que això no. És a dir, és un equip que està preparat per jugar a futbol directe, que té dos davanters o que té un estil de joc que li permet jugar amb això, amb aquestes característiques, que té un davanter, en el cas de Pablo Fernández, que pot fer molt bé aquesta tasca de referència i a partir d'aquí que l'equip s'articuli en atac en funció d'aquesta figura. Llavors jo no crec que sigui un problema allò irresoluble. Llavors, com he dit, a nivell futbolístic jo crec que condiciona perquè has d'estar molt més concentrat, has d'estar adaptat a detalls que normalment no has d'estar, i jo crec que això és el que canvia, però jo crec que precisament aquest Nàstic no és un daltabaix haver de jugar com va jugar l'altre dia, perquè està acostumat a jugar potser no tan directe, però amb un estil directe. En altres equips, no sé, el Celta Fortuna, el Barça Atlètic, que estan acostumats, són de tocar i de futbol combinatiu amb aquest estil i amb aquest model, sí que els hi pot afectar molt més. En tot cas, Toni, van perdre per un accident, perquè és que va ser un accident. El Joan no va tenir temps allò de fer aquella imatge tan típica del jugador de mans al darrere quan hi ha una centrada, no va arribar. Quan parlem que l'equip se va adaptar, és que jo crec que va fer un bon partit. Sí, sí. És a dir, va posar en el camp tot el que calia per intentar... I va tenir ocasions, per intentar guanyar el partit. I, de fet, si algun equip va tenir les ocasions, va ser el Nàstic. El que passa és que has de resoldre-les. És a dir, vas tenir dos o tres, saps que no serien... De Narro, de Víctor Narro. Clar, no serien claríssimes, però eren bones, millors que les que va tenir l'equip contrari. Estic d'acord. I a partir d'aquí es va decidir tot en una jugada desafortunada, perquè jo veient la repetició, per mi l'àrbitre xiula penal, i jo crec que amb bon criteri, perquè la mà del Joan està oberta. Per què? I ho comentaven. Ell està en carrera encara, no li ha donat temps a aturar-se i posicionar-se amb les mans darrere per defensar aquella centrada. Llavors, ell com està corrent, està bracejant, és a dir, com es diu, amb el braç, amb això, llavors té la mala sort que la pilota va allà i la pilota li dona amb la mà, amb el braç, amb l'antebraç obert, és a dir, fora una mica lluny del cos. Llavors l'àrbitre xula penal, desvia la pilota tampoc es queda allà, no és allò claríssim, has de veure l'element. No impacta i queda morta, sinó que impacta i se'n rebota, que fins i tot fa una semicentrada. Per mi és un infortuni total, perquè és una jugada aïllada, ells tampoc van generar res, o poquet en atac, i és un partit en el que saps que hi haurà poques ocasions i que has de ser molt eficaç. Tens dos, doncs si fas tu el gol, jo crec que l'equip hagués guanyat, perquè no hi hagués hagut reacció, potser amb una jugada com aquella del penal, però jo crec que l'equip va estar molt a prop, va fer les coses bé, i clar, al final te queda aquell de dir, bueno, les vam tenir, i al final no va ser un equip que va tancar el partit quan les vas tenir. Correcte. Perquè les vas generar, no claríssimes, no amb una superioritat, perquè no era un escenari per això, però sí que és cert que quan analitzes el partit, l'equip va fer moltes coses que calien, les vas fer bé, i després una jugada d'infortuni, la victòria i l'empat en aquest cas et va escapar. Tancar el partit, una expressió que hem utilitzat també en altres jornades aquesta temporada. Tancar el partit quan estàs per davant, no deixar-te empatar, fer el segon. Tancar el partit en aquest sentit seria més d'aprofitar la teva. És diferent, però és el mateix concepte d'aprofitar aquestes ocasions per dir no has de patir, has d'emportar-te els 3 punts, però són circumstàncies diferents. En un altre context sempre parlem de tancar el partit potser quan el tens per davant, correcte, de cara i acabar
de definir-lo. No és tant tancar com lligar el partit, emportar-te la victòria. En aquest cas és definir-lo. Perquè sabien que un gol definiria el partit. Sí, és a dir, no hi hauria ocasions, no hi hauria un joc obert. Llavors... També et vaig dir que crec que hi haurà algun partit de Lliga que els altres seran millors que nosaltres, s'adaptaran millor al camp o a l'estil o el que sigui, i guanyarem nosaltres 1-0. Ah, potser sí. Estic convençut. Potser sí. Absolutament convençut. Una qüestió, tu que eres un gran tirador de penals, s'ha de dir, tu tiraves molt bé els penals, ens posaves una mica nerviosos perquè a vegades feies allò de... A veure, Pinilla, espavila. Va marcar Rebollo, que parlarem ara també, perquè va ser la novetat a l'11 inicial perquè Baro no estava en disposició de poder jugar. En aquell penal algú podia dir, i per què no es tira el porter? I per què s'ha de tirar? No hi ha penals que van al centre? O sigui, tens tres opcions, no? Ja, també té. Llavors... jo sempre... no és cap crítica, però... No, però... Variant la jugada, pensava... Jo és que sobre això tinc una particular forma de veure-ho i, a més, que discuteixo de vegades amb futbolistes i tot, perquè jo ho veig d'una altra forma. Per mi un penal sempre és un repte entre el que llença i el que està a la porteria. Per això jo he vist o he sentit dir no, és que el penal està ben llençat i l'ha aturat el porter. Doncs no, perquè tu has de vèncer el porter. Si avui dia... tu fas, com va fer l'altre dia el jugador del Real Unión, amb una tècnica a la que tu estàs mirant fins a l'últim moment, perquè va llançar un molt, molt semblant a Lewandowski, sí, que fan aquest pas final. Sí, sí. Per què fan això? Per tenir, baixar el ritme... A veure què fa el porter. Poder mirar el porter i, depenent del que fa, doncs, si es queda aturat, com va fer l'altre dia Rebollo, doncs a un costat i ja no arribes. Que te'n vas cap a un altre costat, fluixet a l'altre i sense risc. Sense haver d'ajustar-la, perquè el porter ja saps que ha marxat allà i tu, pam, la fiques a l'altre costat. Clar, jo allò de dir, no, que l'ha fotut una pilotada molt forta, ha anat ben llançat, però mala sort que el porter s'ha llançat allà. No, perquè ha llançat sense mirar, no? I potser el porter t'ha llegit el teu moviment, has fet la carrera, el suport que fas, que no mires i que llences allà, i te l'ha vist. Llavors, això de llançar bé i que te l'aturi el porter, per mi és un... Algú, no? Com es diu això? Que no és... Ara no em surt la paraula. Aquest concepte que és impossible. Deixem-ho. De provar. Un oximoron. Un oximoron. Vale, sí. És un oximoron. Llançar bé que te l'aturi el porter no té sentit dir-ho. Llavors, si tu llences molt poquet a poquet, la pilota entra pam, pam, però el porter està a l'altre costat, doncs l'has llençat bé, perquè has enviat el porter a l'altre costat clar. I no necessites fer un xut molt fort. Llavors, per mi és un repte porter... llançador. Si el llançador, com l'altre dia, llença mirant el porter amb aquesta tècnica i envia el porter, veu que es queda aturat i fa el xut, assegurant-lo a baix sense opció al porter, doncs està ben llançat. Des del punt de vista del porter, doncs hem vist molts penals. Llavors, quan s'aqueda i el porter i el llançador llença, fa un panenca o tira al centre, dius, què hi és el porter? Per què ha fet això? El porter té opcions. Ha d'intentar llegir el que fa, com li llença, mirar i triar la seva. En aquest cas va triar quedar-se aturat. Si l'hagués llançat al centre, hagués fet així, dirien, què hi és, Rebollo? Sí, sí, que no s'ha tirat i ha sabut aguantar. Per això, en aquest cas, per mi, la tècnica del llançador li permet guanyar-li la partida a Rebollo, que va triar la seva. Sí, sí. Perquè aquí una mica més el porter està en funció una mica del que fa el... Sí, clar, és una evidència. El que té la iniciativa és el que llença. Sí, clarament. Per això diem que és un repte. Buah, quina classe. I en aquest cas, per mi ho va llançar molt bé i Rebollo va triar la seva, no va encertar, però per mi no és... Buah, quina classe magistral de tirar penals, eh? Quina classe magistral. Hauràs de fer la classe magistral del xut del mig del camp, també, perquè, bueno, és igual, que això és un altre tema. Quan juguen al partit del Nàstic, a la mitja part, el xut des de la tècnica... Aquí la tècnica és posar-se tacs, perquè la gent rellisca. Clar, rellisca, clar, és veritat, també tens raó. Mercè, Rebollo va complir, hem de dir-ho, va complir, vull dir, va haver de jugar perquè no estava Baro en condicions, va complir. Sí, va fer un bon partit, serè, va transmetre confiança, que és el que ha de fer un porter, quan va haver d'intervindre sense masses complicacions, doncs va estar segur. Toni Jorrodo, adeu. Com t'agrada la jornada. M'encanta. Traiem conclusió. Però és culpa teva. Sí, i és culpa meva i ara... Ara me'n penedeix. Que anirà en contra. Perquè com es diu això? Ara l'únic que sé és que no sé res. És a dir, perquè mirar la classificació... És que enguany... Que has de saber. És que està tot molt, molt, molt... Està molt comprimit. Molt, sí. I ara m'adonava quan donaves les xifres, no? És a dir, ara estem a 4 del descens. Sí. La temporada passada a 11. Sí.
Clar, hi ha, una, sí, sí. Hi ha un decalatge de 4 o 5 punts, és a dir, que els equips de baix tenen molts punts. Sí, sí. Sí, sí. I suposo que està el segon, que és l'Aventeiro, està a 6 punts del descens. Sí, sí, el correcte. Segon, en 10 partits. Efectivament. Clar, aquí l'únic que sabem i l'única certesa que hi ha és que hi ha un equip que va com un dro, sí. Que és la Cultural, que ara mateix te treu 11 punts. Sí. Que són molts, eh? Són molts punts, li treu 9 punts al segon. Correcte. Hi ha la Real Societat, que encara té un partit, però sí. És el Johan Cruyff, tampoc serà un partit difícil. És a dir, que potser li tregui al segon 9, 8 punts, i això és algú molt, molt difícil. És a dir, aquest equip està... És l'única certesa que hi ha. A partir d'aquí, tu m'estàs dient que el Barça Atlètic no pot ser un equip que en 4 o 5 jornades estigui en play-off. Absolutament. El Celta Fortuna, que estava en descens, ha guanyat, té 12 punts, està pràcticament a un partit teu. Sí, hi ha, hi ha 4 o 5 punts de, no, del play-off, o 4 del play-off, sí, o, sí, sí, o a 5 sí. Del segon. És a dir, l'Arenteiro serà una referència? Jo dubto. És a dir, és que incerteses, tot incerteses, tret del que ha fet el Culto, no? Que veiem la trajectòria dels equips de la temporada passada, estem parlant que el Nàstic tenia 18 punts, el Celta era el primer amb 20. Sí. Estem parlant de 26. Sí, sí, són sí. Molts punts els que està fent la Cultural i s'ha de valorar. I s'ha de tenir en compte que això potser deixa una situació compromesa si la teva d'això és intentar pensar en per què no, si fas una bona temporada, ficar-te directament a l'ascens. Ja es veu, se visualitza de forma complicada, això, perquè es veu que hi ha un equip que està funcionant. Que està molt fort, clar. Sí, sí que és veritat. Ara, el play-off, jo ara mateix no sabria dir-te. De fet, de lo que he vist, dels equips que més m'ha agradat, la Ponferradina, i estan 13 punts. Sí, és a dir, i que ha perdut aquest cap de setmana precisament, clar, amb el líder. Exacte, llavors tu dius, bueno, i què vol dir això? Que la Ponferradina no, bueno, està molt a prop, enganxes un parell de partits. Jo crec que tot el que hem dit històricament d'aquesta categoria, aquesta temporada, serà, bueno, és més accentuat, és sí, a dir, sí, que sí, sí. Ho veiem més clarament. És a dir, els equips que estan en descens, 11 punts, i el que està al segon té 16. Clar. 17, perdó. I el que està en play-off, 16. Sí. És a dir, tot molt comprimit. Cosa difícil que... treure conclusions. Difícil treure, clar. L'únic que sé és que no sé res. Clar. Bueno, a quina jornada espero, llavors? És que... difícil. A lo millor arribem a la jornada 20 o 19 de la primera volta. Ah, bueno, tancar la primera volta. Clar, el pròxim balanç és primera volta. I resulta que està... Jo crec que algú més se definirà. Sí, però no? Jo ara no m'atreviria a dir-te... els equips que estan a descens, que ja s'estan... que aquests equips seran els que estaran lluitant per baix. Tampoc m'atreveixo a dir que l'Arenteiro, tot i que va fer un gran partit contra el Nàstic, sí, estem d'acord. Està 17, i tampoc te diria, no, és que no passarà problemes, no? Perquè perd un parell de partits i potser està molt a prop del descens, sí. Tal com està la cosa. És que és curiós, perquè els tres equips que han guanyat el Nàstic aquesta temporada, el Nàstic ha perdut 3 partits, són 3 equips que estan per davant. L'Arenteiro, que és segon, el Baracaldo, que és quart, i el Real Unión, que és sisè. Són els tres equips que estan... 3 dels equips que estan per damunt de la classificació. Toni, per tant, allò que dèiem a l'entrada, si ja la temporada passada parlàvem de la paciència, de la tranquil·litat, el club, l'entitat que estigui més tranquil·la, més pausada, que no es posi nerviosa si un dia no guanyes, si un segon dia no guanyes o si un tercer dia no guanyes, això s'accentua també aquesta temporada. O sigui, aquesta tranquil·litat que has de transmetre com a institució encara és més important. Que no hi hagi nervis, que ningú es posi nerviós, perquè això està tan igualat que s'accentua encara més allò de la temporada passada. Sí, jo diria que sí, que s'hauria de tenir tranquil·litat i bueno, al final vam dir la setmana passada que seria una carrera de fons i jo estic cada cop més convençut. Però molt, a més, sí. Molt de fons. Llavors, l'únic que em preocupa, entre cometes, és l'equip, no? És la trajectòria, l'evolució de l'equip. I sembla que no acaba de trobar la seva identitat aquesta temporada. És veritat. L'altre ja va funcionar bé la defensa. Allò que hem dit, ens preocupa el nivell defensiu. Al final no et van fer un gol. Va ser una jugada desafortunada en un penal, però en el desenvolupament del joc l'equip va defensar bé, va estar consistent en la línia defensiva, els dos centrals. Bueno, jo crec que en aquest sentit la lectura positiva optimista és aquesta, però clar, al final no acabes de ser, és a dir, tenia aquest punt de dir, sí, en els partits igualats al final me l'emporto jo, sí. I aquest equip, doncs, en moltes circumstàncies, davant d'un equip que et passa per sobre, com per exemple l'Arenteiro,
doncs tens aquest tipus de partits. Tens un partit com el Lugo que comences molt bé i fas una molt bona primera mitja hora i després no saps tancar. Sí. Després tens un partit en el que tot és molt igualat, les circumstàncies futbolístiques i del terreny de joc condicionen molt i tampoc acabes de treure rèdit d'això o aprofitar les teves, les dues que tens perquè el partit caigui de la teva quan està allà, no? Clar, que caigui del teu costat. Llavors, això em preocupa una mica i em preocupa molt que es consolidi aquesta dualitat de l'equip, no? La dieta yo-yo de guanyo fora, perdo a casa, el que guanyo... Com? Dieta? Al contrari, guanyo a casa... Sí, és l'equip que va... Dieta yo-yo? Sí, és a dir, que perdo, guanyo a casa i després surto fora, és a dir, estàs... Sí, sí, no? Sí, sí. I al final, a mi no m'agrada això. A mi m'agrada tenir una estabilitat i que l'equip, doncs potser té alguna ensopegada a casa, però saps que fora de casa és capaç de treure i ho fa punts i ara últimament l'equip fora de casa està donant la sensació d'inconsistència, no? Llavors ara... Sí, teníem el següent partit i ara sí que estàs obligat. No, no, espera, espera. Perquè ara parlem del següent. No, espera, espera. Aquest és el següent, no? Espera. Dimecres... Ah, vale, sí, és veritat. 7 de la tarda... No me'n recordava d'això de la Copa. Ho has dit? No ho tenia al cap. Dimecres això de la Copa. I a més a Eivissa, aprendre copes a Eivissa. No? Està bé, no? No, a jugar a futbol. Vale, vale. Copa. Copa. Dimecres a les 7, què? Sempre m'agrada, sempre ho dic. Ja, ja. No em faràs canviar d'opinió. No, ja. Dissabte? De fet... Dissabte, 4:45, Nàstic Celta Fortuna. De fet, ara sí, evidentment. De fet, jo crec que seria un bon moment per veure jugadors que encara no hem vist, o per provar coses, i al final no ho veig com a... Per mi no serà un termòmetre de l'equip, del que farà l'equip d'aquesta temporada, de l'amplitud de plantilla que tindrà, sinó una oportunitat per veure jugadors o per provar coses que aquesta temporada encara no has vist o que no has provat. Llavors, per mi és això, és a dir, i per mi per això dic que no té tant inconvenient la Copa. Si et surt bé, els jugadors que entren, les coses que proves surten bé, perfecte. Més coses afegir a la coctelera. Que no surten bé, doncs no és la meva guerra. És una mica això. És a dir, he provat coses, no ha sortit. A lo millor treus alguna conclusió sobre aquests jugadors o el que puguin aportar, però tampoc és un terrabastrall per l'equip. Clar. O sigui, ni per bé ni per malament ens ha d'afectar per res. Per mi no. És a dir, la trajectòria... Tot el focus ha d'estar a la temporada de l'equip a la Lliga. Però per això dic que la Copa a mi no em molesta tant, perquè és una oportunitat per veure coses que no pots veure o provar normalment. Que surten bé, perfecte. Tampoc hauràs de sortir amb l'autobús a celebrar, no? És a dir, te dona més opcions. Veus coses i potser sumen. O sigui, és un partit de Tirleas, Nil, Gorka, Àlex López... Precisament per això. Aquests jugadors són els que tenen l'oportunitat de mostrar-se, potser fins ara no s'han mostrat, tots aquests... haurien de... Si surt bé i aquests jugadors donen un bon nivell, doncs ja l'entrenador pot pensar i pot veure que pots comptar amb ells. Que no surten bé, és evident que són jugadors que no estan tenint continuïtat, els fiques tots el mateix dia, és difícil, llavors, perquè són molts jugadors que no tenen regularitat, és difícil que surti bé perquè no han jugat junts, no tenen continuïtat, però si surt bé, perfecte. I si no surt bé, doncs és un experiment, la Copa la deixes enrere i focalitzes en el que tens. En el que tens el següent partit, que és el dissabte. Per mi, jo no veig tan inconvenient. I deies que de dissabte... necessitat de guanyar, entre cometes, eh? Sí. T'obligues d'aquesta forma. T'obligues a haver de guanyar, i per això a mi no m'agrada. No m'agrada haver de tornar a casa i saber que si no... No te parlo de derrota, te parlo que un empat ja és una... Una pedra al camí. Clar, una pedra important, perquè ja t'allunyes una mica des de dalt, i tens aquesta sensació que no acabo de treure res fora o de guanyar fora, i al final... Cada cop que vinc al nou estadi és perquè estic obligat a guanyar, perquè si no ja tinc un problema. Llavors, això no m'agrada, això és el que et deia abans. Llavors, és l'únic que em preocupa, que l'equip, de moment, i estem a temps que, com n'he dit, se va construint, aquest equip no és el mateix de la temporada passada, per moltes referències que sempre fem al que ha fet la temporada passada. Costen que és el mateix, molts jugadors són els mateixos, però la temporada és diferent, l'equip és diferent, el grup és diferent,
Sí, sí. Està veient molta més igualtat. Jo crec que una mica més de nivell dels equips de dalt. Podria ser, és veritat. Per mi sí. Per, sí, mi, sí. Sí. Sí, sí. Per mi sí. Per això m'adona la possibilitat de ser una mica més optimista en el sentit de que la tal com va tot, la segona, la tercera, la quarta, la cinquena plaça, jo crec que trigarà molt en definir-se. Per això dèiem, què veurem? Doncs no ho sé. Jo no veig el Lugo, allò, tal, la Ponferradina, que em sembla que en principi haurien de ser els equips que estarien a dalt, per nom, que estiguin allà. Això vol dir que jo no confio que l'Arenteiro agafi l'estela de la Cultural i segueixi i se consolidi allà de forma definitiva. Jo crec que veurem molts canvis, equips que guanyen, que estan a dalt, que van segons, tercers i que perden, i també hi ha molts filials que també tenen certa irregularitat. Per això diem tranquil·litat en aquest sentit, però l'equip ha de trobar... Una cosa és estar tranquil i una altra cosa és tenir ambició per millorar tot el que l'equip està demostrant aquesta temporada, que és que li falta aquell puntet d'en qualsevol situació ser un equip molt competitiu. Mm-hmm. Fins ara no ha estat. Posant-se per davant. Sí, sí, sí. No ho ha estat en algun partit que ha tingut una desconnexió total com el dia de l'Arenteiro. I no ho ha estat en partits, en unes situacions... Igualades, com a dissabte. Igualades, que és un partit molt tancat i l'equip que sàpiga aprofitar la seva l'aprofita i guanya. Tampoc va ser capaç. Llavors, això és el que em preocupa una mica. No tant la classificació, perquè jo crec que l'equip està allà i en quan agafis un parell de bons partits, de bons resultats, pots estar allà. Però igual per baix. És a dir, si no acabes de consolidar, si aquest partit no guanyes a casa, ja comences a mirar cap a baix. Clar. Llavors, tranquil·litat, però amb aquesta ambició de dir... Tenim la possibilitat de millorar molt, marge de millora, i si millorem, jo crec que l'equip, el play-off, se pot consolidar, perquè jo veig el nivell d'aquesta temporada, el nivell de la part alta de la taula, una mica més baix. Potser correcte. Molta més, o sigui, més igualtat. Segur, els equips de la zona mitjana són una mica més competitius, els equips de la zona alta... No, jo crec que hi ha molta zona mitjana. Molta, dir, això, de fet, ara mateix només sí, hi ha un equip i sí, després tota correcte, zona mitjana. Cert. No hi ha equips de baix. Tu no pots dir que el Celta o el Barça Atlètic són equips de la part... No, en cap cas. I tampoc pots dir que l'Arenteiro serà un equip de part alta. És veritat. Llavors, entre... Hi ha 16 equips que sí, tu dius zona mitja. Sí, sí. No hi ha més. Toni, fa 10 minuts que he pensat l'última pregunta del Com ho veus. Fa 10 minuts que l'he pensat i és de fàcil resposta i ràpida resposta. Pues és fàcil. El penal que has tirat i que no oblidaràs mai en la teva vida. El penal que he tirat i que no oblidaré mai. Pel que sigui, eh? No et pregunto. Home, jo crec que... perquè, a més, perquè no deixen que m'oblidi, perquè a Tenerife són molt... li agrada molt la història sí, i hi ha molt seguiment de l'equip i els mitjans d'allà, doncs, les ràdios, les teles i sí, tal, sempre fan doncs, el primer gol de la història del Tenerife a Europa. Ah, te'l vas fer de penal? De penal contra l'Oserre, la temporada 93-94... Vam jugar la primera eliminatòria contra Auxerre. Fa 3 dies. Que era, ens tocava contra... Té una anècdota, perquè ens havia tocat el Mónaco. Ah. Perquè el campió de Lliga era l'Olympique de Marsella. Sí. Però era aquella Lliga que li van treure pel és tema veritat, d'aquell magnat que hi havia. Que, Bernard Tapí. Tapí, que va sí, sí. Per corrupció li van treure la Lliga. Sí, sí. Llavors el Mónaco va entrar a Copa d'Europa, que era la Champions, que anava el campió, i l'Auxerre, que era l'equip que havia quedat quart o cinquè, va ocupar el seu lloc. Llavors ens havia tocat el Mónaco i es va tocar l'Auxerre, que el vam passar a l'eliminatòria, vam empatar a casa 2-2, jo vaig fer el primer gol de penal de la història del Tenerife Europa, per això sempre em dius inolvidable, sí, perquè home, clar, és el més important això, de la història del Tenerife, clar. En aquest sentit, el primer, i perquè 20 anys després me truquen des de Tenerife o 30... Avui fa 35 anys! Sí, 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 sí. I bueno, per ells, i més en la situació que estan ara, que fa anys que no estan al màxim nivell, a la màxima competició, doncs els agrada recordar tot això. I, que xulo. I, bueno, sempre me truquen. Te'n recordes que fa 25? Sí que me'n recordo. Cada any me'n recordo. Me'n recordo que me faig molt, molt gran. Tenia ganes d'acabar aquesta pregunta, ja que parlàvem d'avui de penals i hem fet una classe magistral de llançament de penal. Toni, la setmana vinent més. Molt bé. Gràcies.